dono pas a en Carbonell, el director de l'Associació d'Empresaris de Girona. Ricardo. Moltes gràcies a tots. No explicaré gaire de l'associació perquè molts d'aquí ja ens coneixeu. Únicament dir-vos que som l'Associació d'Empresaris de Girona, una associació que porta més de 25 anys i que es va fundar amb la idea de donar-se suport entre totes les empreses i establir sinergies, formacions, etc., doncs amb tots els membres que hi ha a l'associació. Un dels membres de l'associació que porta molts anys, no sé si poder 15 o 20 anys, i em fa molta il·lusió presentar, és en Miquel Pino. Miquel Pino té unes característiques d'empatia, de passió per l'empresa, per l'emprenedor, molt importants. Conec de molts casos que ha ajudat amb emprenedors doncs, a desenvolupar el seu projecte. I bé, passaré la paraula amb en Miquel Pino. Dir-vos que a més és el primer dia després d'un accident que ha tingut en bicicleta i que des de l'organització em dic que li agraïm perquè crec que és el primer dia que ven sense crosses. Sí. I segurament la seva xerrada, que jo porto molts anys, que he escoltat i que conec la seva trajectòria, doncs us agradarà molt. I de nou, moltes gràcies a l'organització, a l'Ajuntament de Calonge, doncs per organitzar aquest congrés des de ja fa 6 anys. Gràcies. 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 Bé, doncs, gràcies per la confiança i per aquestes paraules d'introducció. I bueno, anem a centrar-nos en el títol d'aquesta conferència, que és Lidera, guanya i sigues feliç. Un casament. Sota el lema d'aquest curs emociona, quant d'alegre i quant d'emocionant és un casament. Sigui de la forma que sigui, però gaudir d'aquest moment en què amb la parella vols crear alguna cosa i creus i consideres que el seu és fer un compromís del tipus que sigui, bé, això ho representa. I per què he posat aquesta diapositiva? Perquè us explicaré una història que jo he viscut i que m'ha retocat molt, sempre més. I és que ja fa més de 35 anys que em dedico a ajudar empresaris a fer que els seus negocis siguin rendibles. I fa qüestió d'uns 15 anys hi va haver-hi un empresari, no diré noms i cognoms, perquè poder el coneixeu fins i tot, però sí que em va convidar al casament de la seva filla. I bueno, en els casaments, ostres, allò que es viu doncs, amb alegria, amb il·lusió... Bé, i aquí tenim una mostra del que representava. I bé, sigui per la confiança, sigui perquè ja feia molts anys que els ajudava doncs, com a mentor doncs, a que l'empresa tirés endavant. A vegades em diuen que sóc la persona de confiança, a vegades m'han dit doncs, el que m'ha salvat la vida, a vegades l'àngel de la guarda, m'han dit de totes les coses, menys economista o això, m'han dit de tot. En aquest cas, em van convidar doncs, l'empresari, el meu client, em va convidar al casament de la seva filla. La seva filla tenia 25 anys. Ostres, i a sobre me van posar a la taula del costat de la presidència, amb la qual cosa vaig poder gaudir d'aquell casament en primera persona amb tot el que això representava, no? D'il·lusió, d'alegria, de que bé, no? Poder gaudir dintre d'una empresa familiar, ostres, un moment íntim i que et convidin. Em sentia molt a gust, em sentia molt, bueno, molt reconfortat com a professional, no? Deia, que bé, gràcies per convidar-me, no? I quan, bé, després de tot el dinar i tot plegat, va venir el moment doncs, del ball, i en aquell moment era doncs bé, un ball de saló, i era el moment en què posen la música del vals per ballar-lo, jo vaig veure aquesta cara en el meu client, que el tenia al costat. No sé si la veieu des d'aquí, em sap greu. La veieu, la cara? Bé, bueno, és un home amb una certa edat, madur, gerent de la seva empresa i és el que em va convidar a mi doncs, en aquella celebració.
I el tenia al costat i en el moment que comença a ballar la seva filla doncs, amb el seu home, ostres, el vaig veure molt trist. Tant com que vaig veure que li començaven a caure les llàgrimes i vaig dir, s'ha emocionat, és normal. Som persones, estem al dia a dia en el món de l'empresa, podem ser molt d'usos, però com a empresaris també som persones i tenim el nostre cor. Bueno, i es va posar a plorar. Jo sóc com sóc i no vaig poder estar-me i em vaig aixecar i per darrere vaig anar, el vaig abraçar i li vaig dir, felicitats, Pere, i gaudeix del moment, no? I m'agafa de la mà i em diu, espera, Miquel, espera. Em diu, és que no estic gaudint. Ostres, què vols dir? Doncs que ara mateix me n'adonc de que la meva filla té 25 anys, es casa, marxa de casa i no la tornaré a veure. I no l'he gaudida. Ostres. O sigui, no plorava de felicitat. Plorava de la presa de consciència en aquell moment del que això representa. Uf, el meu cor me feia així. Me feia així. I inclús quan preparava doncs, aquesta presentació, pensava, el lema d'aquest sisè congrés es emociona, doncs això a mi em va emocionar. I me diu, en Pere, em diu, Miquel, tu que tens la sort de voltar per moltes empreses i d'ajudar a molts empresaris, si us plau, sigues capaç, a més de mentoritzar en temes econòmics, financers, de màrqueting, direcció del negoci, fer-los rendibles, si us plau, que siguin feliços pel camí. Perquè jo me n'adonc ara dels dies que no he anat a veure la meva filla quan feia ballet, de les sessions amb els tutors de la meva filla, que jo no hi anava perquè no tenia temps, i de les vegades que no he fet vacances o no hem fet vacances amb la meva família perquè la prioritat ha sigut l'empresa. Ostres! Quan te diuen això, bueno, pues te toca una mica el cor, no? I em va dir, Miquel, si us plau, sigues, d'alguna manera, l'ambaixador d'aquest missatge. I, bueno, volia començar avui aquesta exposició del líder a ganar i ser feliç, que al final és per ser feliços, però amb algun punt que ens serveix per emocionar i per prendre consciència del que estic dient, perquè certament és important. I això el que em permet és donar-li més cos i més vida al contingut de la xerrada doncs, que faré. Qui és en Miquel Pino? Bueno, doncs, a nivell de formació, economista, mentor d'empresaris, empresari, autor de dos llibres. Un es titula Lidera, gana i ser feliç i l'altre, La mente del nuevo empresario. Tot el que conec i me fa molta il·lusió i m'ha llegat deixar-ho escrit perquè altres emprenedors i empresaris tinguin l'oportunitat de poder-ho llegir i això els hi serveixi bueno, com a inspiració per passar a l'acció i ser millors persones, millors professionals i millors empresaris. I a què es dedica en Miquel Pino, no? Bueno, ho he resumit, molt resumit aquí, però és el que he fet durant més de 35 anys amb més de 1.000 empresaris ha estat donar-los la mà i acompanyar-los a fer rendibles els seus negocis i també a ser feliços. Com? A través d'una metodologia que abans li deia Método Pino i ara li dic Método Empresario Feliz. I a més online, perquè ens hem d'adaptar a les noves tecnologies i hem de ser camaleònics i posar-ho fàcil. Primer de tot, sí que us vull donar les gràcies a tots els que esteu aquí per el vostre temps. Sé les agendes que tenim tots, us ho agraeixo. Agraeixo també, per suposat, a la direcció del Congrés que hagi pensat en mi, que m'hagi convidat, a l'Associació d'Emprenedors i Empresaris de Girona per comptar també amb nosaltres, a PIMEC, en definitiva, tots plegats, gràcies. I felicitats. Però sobretot felicitats a tots i cadascú dels que esteu aquí. Per què? Perquè el temps que esteu invertint tots els que esteu aquí, jo sé que és molt important per vosaltres. Jo sé que té molt de valor. Jo sé fins i tot que val diners. I heu considerat invertir el vostre temps per estar aquí. Per què? Per vosaltres? No.
si rasquem una mica, jo sé que no ho feu per vosaltres, només. Segurament ho feu perquè voleu ser millors, perquè voleu tenir una millor formació, perquè voleu estar millor en el vostre negoci, perquè voleu que els vostres equips funcionin més bé, perquè també voleu aprendre coses i maneres de com puc fer jo per fer més feliç a la meva parella, als meus fills. Segur que sí, segur que sí. Per tant, per això gràcies i per això felicitats. Però bé, com que aquí l'important sou vosaltres, jo el que us diria ara és: mireu a la vostra esquerra i a la vostra dreta les persones que teniu al vostre costat i, si us plau, des del cor, digueu-los felicitats. Si us plau, endavant. Gràcies. I jo des d'aquí us ho dic a tots plegats: felicitats. Felicitats perquè això és el que ens dona força i energia per tirar endavant. I a partir d'aquí, què és el que veurem ara? Tenim, doncs, uns 45 minuts i veurem 5 pilars que treballarem per realment liderar, per realment guanyar i per realment ser feliços. Bueno, jo sempre poso el símil de l'arbre, del pi, d'un pi. Ja que me dic pino, doncs aprofito el pi, no? I a partir d'aquí, doncs, explico, no? I aquests 5 pilars seran una base que segur que us ajudarà a veure també i visualitzar el que ha de ser el vostre negoci i vosaltres també com a persones i professionals, amb un mantra que també explicaré, que és aquest: ingressos, despeses igual a felicitat. Sabeu que ingressos menys despeses és la simplificació del compte de resultats. No hi entrarem. Avui no parlarem de comptabilitat, ni del pla general comptable, ni calcularem, doncs, marges, d'acord? Però sí que el nostre negoci també ens ha de donar felicitat. I una de les variables d'aquestes ha de ser diners. El negoci és per guanyar diners? No. No. Molts diners. Estem d'acord? A partir d'aquí ja els administrarem, però això ho hem de tenir molt clar. Veurem com i de quina manera. I, per suposat, amb tots els valors que hi vulguem afegir i amb tota l'ètica i els principis, per suposat. Però els negocis són per guanyar diners. I aquest mantra l'hem de tenir aquí molt clar: ingressos menys despeses igual a felicitat. Que no deixa de ser, i aquí veieu una pinya dibuixada, el fruit d'aquest pi que heu vist abans. Bé, quina ha estat la meva experiència, d'on vinc? Vinc d'una família treballadora, autònoms. El meu pare era fuster, autònom, una fusteria a Sant Joan, a Palamós. Jo vaig néixer a Palamós, visc a Banyoles. La meva mare era modista i feia vestits també a Palamós. He viscut el que és ser autònom, ho he viscut tota la vida. El meu pare era la tercera generació de fusters, jo havia de ser la quarta, i vaig dir que estava disposat a treballar 7 dies a la setmana, 24 hores al dia. Per tant, sóc empresari, sóc emprenedor, sóc mentor d'empresaris i no treballo 24 hores al dia. A vegades més. Ja m'enteneu. No? I l'experiència per la meva formació en càmpings, amb les cambres de comerç, que també dono les gràcies, i que l'any 92 vaig entrar a treballar amb les cambres de comerç i vaig tenir ocasió de conèixer milers també d'empresaris, passant per aquí i muntant el meu propi negoci, he muntat moltes empreses i l'última que vaig muntar important va ser a Madrid, a Tres Cantos, una empresa d'alimentació. Un grup d'inversors molt important d'aquí a Girona. La vam muntar en 6 mesos i en 6 mesos van passar de 0 a 25 empleats. Avui encara funciona. Fa uns mesos vaig estar allà a la seva seu. I en un de les pujades i baixades de Banyoles a Madrid, amb cotxe vaig tenir un accident. Un accident que, bueno, que em va passar per la cara la fotografia de la meva dona i els meus fills. I vaig dir: ostres, Miquel, no has entès res. D'això us parlo fa cap a 30 anys. I des de llavors vaig tenir clar que la meva missió en el món era venir a ajudar emprenedors i empresaris a saber fer allò que jo ja havia provat i que sabia fer. I és que els negocis siguin rendibles i que tu, com a empresari, siguis feliç fent d'empresari. Aquesta és la meva experiència i això és el que jo us transmeto. I per fer això, què faig? Doncs us parlo de 5 pilars. Imagineu-vos que això que tenim aquí és un pi, d'acord? Bé, allò que no veiem del pi són les arrels, però tots sabem, i si ens anem a la costa en veurem molts, aquests pins que s'aguanten entre les roques, i que quasi toquen l'aigua aquí a la Costa Brava, però estan aguantant perquè aquelles arrels són molt potents.
aquest és el primer pilar, que tots estem aquí com a empresaris i com a emprenedors o emprenedores o empresàries hem de tenir. Fomentar la mentalitat d'empresària o d'empresari. Abans en parlàvem a la taula rodona d'aquella visió de futur, d'aquella visió estratègica, d'aquella paciència, d'aquesta resiliència que cal tenir. La mentalitat és or, és necessària. No dic que és suficient, però sí necessària. Si a mi em poseu sobre la taula una bona mentalitat o 10 milions d'euros, què faria? 10 milions d'euros, després ja en parlarem. No, no, no. Mentalitat, sí o sí. I això s'ha de treballar. I aquest és un dels pilars que, tot i ser un intangible, que a més en els balanços i comptes de resultats no hi és com a tal, en l'actiu no trobem, actiu no corrent, on està la mentalitat? No hi és. Però nosaltres sí que l'hem de portar a sobre. I sí que l'hem de treballar, i sí que l'hem de madurar. Aquest pilar és necessari. Sense una mentalitat d'empresari o empresària és molt difícil, pot haver alguna excepció, però és molt difícil. Us parlo en base a la meva experiència de poder tenir un bon negoci i que sigui un negoci de futur, rendible, viable i que ens faci feliços. I a què em refereixo per mentalitat? I no vinc aquí a parlar del que en el seu dia, en aquesta mateixa sala, va parlar el meu conegut Víctor Coopers, que parla de l'actitud positiva, que sí o sí l'hem de tenir, sinó també d'aquelles habilitats que com a empresaris cal que tinguem, a part d'aquesta actitud mental positiva. Habilitats de lideratge, habilitats de saber motivar el nostre equip, habilitat de com captar el bon talent, com i de quina manera hem de fer que el talent que captem no ens marxi. Abans estàvem allà parlant de les startups amb en David, i és que és un dels temes més preocupants per totes les empreses i tots els empresaris. I els que teniu un negoci, que segurament sou el 99,9% dels que estem aquí, sabem la dificultat que implica el personal. Bé, nosaltres requerim d'una mentalitat a nivell de lideratge amb capacitat per captar i tenir. Per què? Perquè sols podem anar molt ràpids. Però si volem arribar més lluny, cal un equip. I aquí nosaltres tenim molt a fer i tenim molt a dir. Aquesta és mentalitat d'empresari. Però ja no només això. Com a empresaris, alguns us conec de fa molts anys, ara ja ens surten canes, o és més, ja tots són canes, d'altres no. Però al final sí que ens adonem la importància que té el saber o tenir aquella mà esquerra a l'hora de negociar amb clients, a l'hora de negociar amb proveïdors, aquelles habilitats necessàries, no per ofegar el proveïdor a l'hora de negociar un preu, no, però trobar aquest preu just on tu també puguis guanyar la vida i també el proveïdor. Això s'ha de negociar, són habilitats, forma part de la nostra mentalitat com a empresaris. Parlo de clients, parlo de proveïdors, parlo d'entitats financeres, perquè qualsevol de nosaltres sap que a l'hora de, segons quin tipus d'empreses, lògicament, i d'inversions que tinguem de fer, requerim d'un finançament. D'un finançament que a vegades sigui via leasing, via préstec, via pòlissa de crèdit, via rentings, etc. Cal negociar-ho tot això. Ja no parlo de les hipoteques i de més, que també. Fixes variables que us haig d'explicar. Tot això cal saber-ho negociar. Això forma part de la mentalitat d'empresari. És a dir, tot això cal, sí o sí, que tots els que estem aquí ho tinguem molt clar per treballar-ho. Aquest primer pilar. D'acord? Amb aquesta base que no es veu i que no està en el balanç, us puc assegurar que aquest pilar us ajudarà a fer una llarga vida de lo que és la vostra empresa. I dic una llarga vida perquè, fixeu-vos, ja que parlem de pins, sabeu quina vida útil real té un pi? Uns anys, perquè us feu una idea. Ojo, són molts anys, I sabeu quants anys triga un pi en poder començar a donar els fruits? Més o menys uns 25 anys. Per què us dic això? Perquè val la pena tenir present la llarga vida i el fruit i el temps que triga un pi en donar els seus resultats amb el que és un negoci. Els negocis no són fàcils, que us haig d'explicar. Però sí que hem de tenir clar aquesta llarga vida. I sí que hem de tenir clar que sí o sí es pot. Per tant, confiem-hi. I acabo aquest pilar amb algo que hem de ser molt conscients. I és que nosaltres, que som el reflexe del nostre negoci, ens calen uns principis, uns valors, una ètica, una forma de fer,
una missió a la nostra empresa que hem de traslladar al nostre equip. Es pot escriure, es pot posar en un quadre, es pot posar en un pla de màrqueting o en un business plan, pla de negoci, com vulgueu, però és absolutament necessari. I això cal tenir-ho clar. I això és tenir mentalitat d'empresari. Tingueu en compte que tot el que escriviu, tot el que passeu d'aquí a un full, o bé sigui en un Word o on sigui, això queda i està demostrat a nivell dels neurocientífics que sí o sí tot això ha de quedar escrit. No n'hi ha prou amb la idea. N'hi ha prou només amb acció i acció. Cal conjuntar aquesta idea, aquesta acció, amb aquesta escritura que permet el com i de quina manera s'ha de tirar endavant. Això forma part d'aquesta mentalitat. I me vull sumar a que la mentalitat d'empresari també implica trobar el punt d'equilibri a nivell empresarial, professional i personal. Perquè les nostres parelles formen part del nostre negoci. Conscient o inconscientment, però són socis o són co-creadors o són cooperants. És molt important. Preneu consciència d'això i treballeu aquest aspecte, aquest pilar. Bé, passem al següent pilar. Imagineu-vos que ja tenim les arrels de la mentalitat preparada, aquesta llavor ben conreuada, posant tots els fertilitzants que calen, els que ja en teniu de flors. Molt bé, i a partir d'aquí surt un tronc que tira cap amunt, un tronc que està molt ben aguantat perquè té unes bones arrels i que per aquí ja pot bufar molt la tramuntana, per aquí ja pot haver-hi un huracà, que el pi aguanta, l'arbre aguanta, tu aguantes, la teva empresa aguanta, perquè hi ha aquesta mentalitat, hi ha aquesta preparació, hi ha aquesta capacitat camaleònica d'adaptar-nos a les circumstàncies. Estem d'acord? I això és molt important. I aquest tronc és el segon pilar, que dic viabilitat econòmica. Sí o sí, el nostre negoci l'hem de controlar amb lupa, amb Excel o com vulgueu, periòdicament. Entraré ara amb les formes, d'acord? Però sí o sí hem d'estar-hi al tanto. Per què? Perquè si no es controla, es descontrola. I sóc conscient, i ho dic per experiència, que hi ha molts empresaris o empresàries que els agrada molt allò que fan, bé siguin a vendre, bé sigui fer una fàbrica, bé sigui fer un bon vi, o bé sigui altres coses, però quan els hi parles de números, de marges, de beneficis, de bancs, de leasings, de préstecs, uf, es posen malalts. I puc entendre-ho, perquè el que més els agrada és una altra cosa, però la nostra responsabilitat és la que és i no la podem eludir. No vull dir pas que no la puguem delegar. És més, i tant que l'hem de delegar. Però una cosa és delegar i l'altra cosa és abdicar. Per tant, delegar sí, amb un control i un seguiment periòdic. I per què? Perquè sí o sí hem de veure que el nostre negoci és rendible. Sí o sí hem de veure que, a més, el banc va pujant d'una forma o d'una altra, d'acord? I no parlo de préstecs, parlo dels resultats i dels beneficis que està tinguent l'empresa, d'acord? I això implica que siguem conscients de que aquest segon pilar sí o sí s'ha de poder complir. Formes i maneres, segurament podríem trobar moltes, i cadascú que s'organitzi la seva empresa, el sector i el seu equip, les vostres circumstàncies, però periòdicament fer una reunió de control, de seguiment, hi ha qui li pot dir consell d'administració, doncs diguem-li consell d'administració, reunió amb les persones de confiança, amb els socis, amb els fills, si és el cas, amb qui calgui, per fer un seguiment i veure que les coses funcionen, és necessari. I aquest és el segon pilar. Aquest pilar és el que permetrà que el negoci també tingui llarga vida. I us ho dic perquè he viscut al llarg de 35 anys 5 crisis molt potents i, entre cometes, no vull entrar-hi a la pandèmia, que déu-n'hi-do en alguns sectors, com va picar, i molt fort, i en soc conscient, però és que m'estic pensant en 2007-2008 i moltes més que hem viscut enrere. I us asseguro que la motxilla que han portat molts empresaris i empresàries, fruit d'aquestes crisis viscudes i d'haver de tancar els seus negocis, encara avui ho estan acusant, no només econòmicament, sinó emocionalment, amb molts problemes, que han acabat amb problemes fins i tot físics i algú, us haig de dir, que pel camí s'ha mort.
arrel d'això. Jo ho he viscut en primera persona. Diuen que és psicosomàtic, jo no hi entenc d'això, però sí, ho he viscut. Per tant, segur que sí, perquè ho he vist. Per tant, fixeu-vos lo important que és aquest segon pilar de fer viable el nostre negoci. Però continuem. I continuem per què? Continuem perquè el PI tira cap endavant buscant un tercer pilar. El PI té la copa del PI que marca. Marca un objectiu. Marca un cap a on volem anar. Un far, una llum. Què volem ser de grans? I això ho hem de tenir molt clar. Abans de la taula rodona parlàvem de canvi generacional, segones a terceres generacions, de quartes a cinquenes generacions. Això és una visió a llarg termini. Cal que vosaltres avui tingueu aquesta visió de canvi generacional? No ho sé, cadascú allà on te vulgui estar. Però el que sí que tinc clar és que no podem pensar en què passarà a final de mes i ja està. És important aquesta visió de llarg termini, és important tenir aquest far, aquesta llum que ens digui jo d'aquí un any, tres anys, cinc anys, 10 anys vull estar allà, i veurem després les esses que anirem fent pel camí en funció de les circumstàncies. Però sí que és bo definir l'objectiu. I sí que és bo que toquem de peus a terra. I sí que és bo que aquest objectiu el revisem sí o sí cada setmana o cada mes. Per què? Perquè qualsevol decisió que anem prenent s'ha d'anar acostant en aquest objectiu. Si ara nosaltres estem aquí i volem anar a París, estarem d'acord que no agafarem el cotxe i anirem cap a Barcelona? Anirem cap a la frontera, cap a la Jonquera, segurament. Bé, doncs tenir aquesta visió clara a nivell de negoci t'ajuda a que a l'hora de prendre decisions vegis clar quin és el camí que has d'anar seguint. Per tant, tenir això escrit i fer un seguiment periòdic, setmana a setmana i mes a mes, de que ho estem aconseguint, això és or per nosaltres. Que evidentment aquests objectius es poden anar retallant, per suposat. És més, és aconsellable. Sí, clar que sí. Anem a fer trossos petits i anem a veure pas a pas si anem pel camí bo. Però això que és disciplina, això que és un valor de perseverància, això que és un valor de professionalitat, de consciència, de fer que les coses surtin, és una responsabilitat nostra, vostra també. Per tant, n'hem de prendre consciència i hem de fer aquest seguiment. Però ja no es tracta només de l'objectiu. Perquè, clar, molt bé, volem arribar a París, vale, però i com anirem a París? Què farem? Passo 1, passo 2, passo 3? Quines accions farem per arribar allà? Anirem caminant? És una opció. Trigarem més, però és una opció. En bicicleta? En bicicleta elèctrica o no? En moto? Amb cotxe, amb tren, amb avió... Bé, doncs això en el nostre negoci és exactament el mateix. L'estratègia l'hem de treballar. Quan més la treballem i quan més l'anem implementant i anem fent la revisió, setmana a més, amb aquestes reunions periòdiques que sé que ja feu o que fareu, això, la probabilitat d'èxit del teu negoci es multiplica per 10 d'entrada. Només per ser disciplinats o disciplinades per això. Per tant, per això és tan important tenir clar aquest pilar i treballar-lo. Però continuem, perquè he parlat de 5 pilars i en tenim 3. Aquest PI té dues grans branques per equilibrar. I una de les branques és la branca de la dreta, en el meu cas, que és la dels clients. Enamora els clients. Com pots fer per satisfer allò que els clients necessiten? Què pots oferir tu? Quins productes? Quins serveis? De quina manera? Amb quin màrqueting? Com els pots atraure? Com pots fer que siguis interessant per ells? Doncs mira, per ser interessants per ells, el millor és que t'interessis per ells. Estem d'acord? A més, és l'única font d'ingressos, els clients, el que vingui fruit de... Per tant, amb quin màrqueting estem treballant? És necessari el màrqueting? Clar, i tant que sí. La venda, al final, és la formalització mercantil d'una operació que hem fet de compra-venda, bé sigui de producte o bé sigui de servei. Però al final, sí o sí, s'ha d'acabar venent. Però gràcies a l'aplicació d'un màrqueting. I avui dia, quan parlo de màrqueting, ja no només parlo de màrqueting a través d'una fira de mostres que es pot muntar a Girona, Barcelona, Madrid, a París, on sigui, en alguns casos, i les empreses, sinó que també estic pensant amb el que representa, sí o sí, el màrqueting online.
el que representen les xarxes socials. Abans en parlàvem, també. Hi ha qui diu, home, jo pel meu negoci, tinguent en compte business to business, a mi m'encaixa més en aquest cas, doncs, no sé, un LinkedIn. D'acord, bé, sou vosaltres els que millor coneixeu el vostre negoci, els vostres productes, allò que ajudeu o que faciliteu als vostres clients amb els vostres productes o serveis, i sereu vosaltres qui escollireu quina ha de ser la millor xarxa social. Però sí o sí, hem de ser-hi. I a més, ara li hem de sumar la intel·ligència artificial. Sí o sí, perquè és necessari. I això és una feina nostra. I això cal, per què? Perquè al final, el que volem, jo sempre dic que, i és que ho sento així, el vostre èxit és el meu èxit. Si vosaltres aneu bé, jo vaig bé. Si el meu client té èxit amb allò que estem fent junts, ostres, veure brillar els ulls dels meus clients no es paga amb diners. I menys mal que em paguen, perquè així me fan la vida més fàcil, però això no es paga amb diners. Estem d'acord? Això és passió. Passió per allò que estàs fent. I això és molt important. I enamorar els clients implica saber escoltar i saber fer ells trajos a mida, bé sigui en producte, bé sigui en servei, d'allò que necessiten, i tu, juntament amb el teu equip, pugueu oferir allò que ells realment necessiten. I això què implica? Que tu, nosaltres, com a líders, hem d'estar sempre al capdavant de tot i amb una escolta absoluta per poder satisfer aquestes necessitats. I aquest seria el quart pilar. Però anem més enllà. I més enllà, què implica? Més enllà implica que tot això que estic dient, molt bé, però hem de passar a l'acció. Si no, són paraules, que està bé, però demà ja no ens en recordem. Hem de passar a l'acció. La formació és necessària? Absolutament. Cal la formació? Sí o sí, però cal l'acció. Sense acció, allò de la llei de l'atracció, a mi, mira, que m'aportin el Ferrari a la porta, i no, sense acció no et porten el Ferrari a la porta. Si passes a l'acció i el que vols és un Ferrari, poder sí, però sense acció no. Aleshores, què implica això? Planificació. Crear un pla, escriure'l, treballar-lo a nivell econòmic, financer, a nivell de recursos humans, a nivell de producció, a nivell de màrqueting, a nivell de logística, del que ens calgui en funció del nostre producte o del nostre servei, i passar a l'acció. Però passar a l'acció per aprendre de les nostres accions. I està molt bé que us pugueu formar, i és necessari, i està molt bé que pugueu tenir un mentor al vostre costat que us ajudi a prendre decisions i que la seva experiència o la nostra experiència us la transmetre, però al final la teva empresa és teva. I qui pren les decisions ets tu. I la responsabilitat és teva. I per tant, ets tu qui ha de passar l'acció. Però cal passar l'acció. Per tant, amb aquests 5 pilars ens assegurem, passant a l'acció, de que el nostre negoci pot tenir llarga vida i el podem fer viable i rendible. I a partir d'aquí, a partir d'aquest moment, és quan realment podem tenir què? Resultats. I resultats què vol dir? Tinguent en compte l'emociona com a lema d'aquest congrés, he volgut posar aquest resultat, aquests fruits. Què són aquests fruits? Les pinyes del pi només surten i donen pinyons quan estan ben treballats. Quan aquests 5 pilars en el vostre negoci i en vosaltres mateixes es compleixen, és quan realment podem donar un fruit. I aquestes pinyes han de complir aquest mantra. I aquest mantra, quin era? Recordeu? Ingressos menys despeses igual a felicitat. Li he posat un cor perquè sóc així i em senta bé. A més, el va dibuixar la meva filla i me fa molta il·lusió. Doncs aquí el tinc. I fixeu-vos que dalt poso amor. Amor per què? Perquè sé que tots els que esteu aquí esteu... Per què esteu? Esteu aquí perquè us apassiona el que feu. Esteu aquí perquè voleu saber més. Esteu aquí perquè voleu descobrir experiències que us ajudin a ser millors persones, professionals i empresaris. I per aquest motiu hi poso això. Perquè, a més, el nostre negoci, si tens passió i ho transmets des d'aquí, venent productes, venent aplicacions, venent flors, venent el que calgui, si ho fas des d'aquí, la probabilitat d'èxit també es multiplica. Per tant, això tinguem-ho present. I quan parlo d'ingressos menys despeses igual a felicitat, fixeu-vos que he posat beneficis, felicitat igual a beneficis, sí,
perquè hi ha tres tipus de beneficis claríssims per mi fent tot això i aplicant-ho. I no m'ho invento, perquè ho faig jo mateix i fa 35 anys que ho faig, i perquè és el que estic fent amb tots els meus clients i que també he après fruit d'en Pere, que us explicava quan es va casar la seva filla i em va convidar com plorava en aquell casament. I quan parlo de tres beneficis bàsics, jo els tinc molt clars. El primer, recordeu les xarles TED, T-E-D? Pues seria aquest acrònim. Però la primera T fa referència al temps. Els nostres negocis ens han de permetre disposar de temps. Temps per vosaltres, temps per les vostres parelles, temps pels vostres fills, temps per formar-vos, temps per fer esport i temps per gaudir. Estem d'acord? És necessari. Si no és així o et trobes en un moment que no és així, no passa res. Però fes-te una introspecció perquè hi ha coses que estan fallant. I això és necessari. Perquè el temps, avui dia, per mi, i en el món en què es movem, per mi és una de les millors riqueses. Absolutament. És un intangible, però és or. Tinguem-ho clar. L'altre són els euros. La T, TET, euros. És a dir, hem de guanyar molts diners i el nostre negoci ens ha de permetre guanyar molts diners. Després ja ho els administrarem. Haurem de fer unes reserves. Poder valdre la pena diversificar. Potser sí que haurem de fer algunes inversions, bueno, no sé si en borsa, com es parlava doncs, en una d'aquestes taules rodones, no sé si en criptomonedes, no sé si en béns immobles, no sé si en cotxes, cadascú, bueno, allò on se senti a gust, o en quadres. Però sí que és important, hem de fer diners. I això ho hem de tenir molt clar. I per acabar, la D de... Hauria de posar la G en català, si és gaudir, en definitiva, la D de disfrutar, disfrutar de la vida. O sigui, sí o sí, el nostre negoci ens ha de permetre això. Per què? Perquè al final, què és el que busquem nosaltres? El que busquem nosaltres, al final, sí o sí, és pau. Pau i tranquil·litat. El que volem és ser feliços. I els que estem aquí com a emprenedors i empresaris sabem que és una muntanya russa i que emocionalment també és una muntanya russa. I pel camí passen coses. O bé tu, la teva parella, o els nens, o les criatures, o els canvis generacionals. Tot això s'ha de gestionar emocionalment. I tot això que s'ha de gestionar emocionalment requereix que tots i cadascú dels que estem aquí estiguem ben preparats d'aquí. I quan parlo d'aquí, parlo d'aquí i parlo d'aquí a nivell de mentalitat. Sense una mentalitat potent, hi ha adversitats que ens trobem a la vida, bé sigui econòmiques, bé sigui crisis, bé sigui morts, bé sigui problemes que tenim a l'empresa, ostres, que ens poden esfonsar. I us ho dic perquè ho he vist. I jo també n'he passat unes quantes d'aquestes. I també he plorat unes quantes vegades. Empatitzo amb vosaltres en aquest sentit. Sé lo difícil que és engegar qualsevol projecte i sé lo difícil que això representa. Però també sé que amb el que us estic dient, si ho apliqueu bé, sou conscients, trobareu la manera o algú que us pugui ajudar per aconseguir bons resultats. A nivell personal, a nivell professional i a nivell empresarial. I bueno, vull acabar amb unes conclusions que per mi són molt clares, i és aquesta. Per mi la conclusió és que ser feliç també és un objectiu empresarial. I per aquest motiu, com que jo tinc clar que ser feliç també és un objectiu empresarial, abans us he dit que us felicitéssiu entre vosaltres i ara, en aquest moment, també m'agradaria que mireu a la persona del vostre costat, que heu estat supercentrats i concentrats en aquesta conferència i li digueu felicitats. Endavant! Bé, per anar concloent i per cenyir-nos doncs, a l'horari que tenen doncs, en el Congrés, i com que no sóc ni suec ni alemany, però sí m'agrada complir i m'agrada doncs, respectar els vostres temps, sí que abans de concloure us vull fer un regal que és del model CIMA. I què és això del model CIMA? Això ho trobareu doncs, en aquest cas a la meva web miquelpino.com. I és un model que us ajuda,
Cima és l'acrònim, eh? Teòricament és com una muntanyeta i puges a dalt de la cima, no? Bé, però és l'acrònim de quatre conceptes que sé que us pot ajudar en el vostre negoci a tenir els preus de venda més clars i fins i tot els marges amb els anys de vendre més clars. D'acord? El model OFIMA és un acrònim que parla de classificar despeses, imputar despeses, com han de ser aquests marges i aquests preus de venda i com i de quina manera podem analitzar aquests resultats per prendre decisions eficients. I per tant, com a regal, el teniu, no teniu més que anar a la web o fer la fotografia d'aquí, en aquest QR, i us el podeu descarregar. I per mi és un plaer poder estar amb vosaltres i poder-vos oferir aquest regal. I dit això, i per acabar, gràcies per la vostra escolta, gràcies pel vostre interès, felicitats i fins la propera. Gràcies, d'acord. Gràcies. I ara ja ens diràs el que hem de fer a partir d'ara. Bueno, mentre venen, algú vol fer alguna pregunta? Algú vol formular alguna pregunta aprofitant aquests 2-3 minutets? Algú voldria fer alguna pregunta? Aprofitem-ho. Si a algú li ve de gust o a algú li ressona alguna cosa, endavant. Endavant, Antonio. Molt bé. Perfecte. La pregunta, perquè ho escoltem tots, és si el concepte de felicitat està extès en els empresaris o en els emprenedors d'avui. Mira, uno no sabe lo que no sabe. I com uno no sabe lo que no sabe, què passa? Doncs que moltes vegades no en som conscients. Però al final el que tots estarem d'acord és que siguin o no siguin conscients d'aquest concepte, la vida és la que és i un neix i s'acaba morint. Per tant, el que sí és cert és que tots el que pretenem és ser feliços, cadascú a la seva manera, però busquem la felicitat. És cert que les generacions nostres o dels nostres pares no tenen res a veure amb les més joves, i és veritat, i abans el valor de treballar moltes hores, de 7 dies a la setmana, les hores que fes falta, era indispensable perquè si no estaves mal vist i no te senties ni bé, i això no tenia res a veure amb la felicitat. Les joventuts d'avui dia, i ho aplaudeixo, eh? Ostres, si els agrada viatjar, els agrada voltar. Abans era estudiar, carrera, comprar-te un pis, la hipoteca i el cotxe. I ja està, ja he complert, mira, ja he fet la meva vida. Ho resumeixo molt, eh? I segur que no tothom era igual, però ho exemplifico així. Avui dia ja no és així. Afortunadament, els valors han canviat molt. Però el que sí és veritat i el que sí tinc clar és que en les venes de tothom i també de la joventut el que busquen és ser feliços. I per ser feliços, si no han après pel camí això que jo estic explicant, em sap greu, però quan siguin més grans m'entendran. O quan llegeixin els meus llibres m'acabaran entenent, perquè segurament podria ser més grans. T'has respost? Gràcies. Gràcies per la pregunta. Endavant. Hola, hola. Sí, un fort aplaudiment, sisplau, per en Miquel. Gràcies. Doncs res, donem pas a la Carme. Gràcies, Miquel. Gràcies. Gràcies.